Hello, nois i noies, benvinguts, benvingudes una vegada més aquí al videoblog. Què tal, com esteu? Jo estic molt bé, estic molt content. Estic amb energia? No, la veritat és que no. Però què t'he de dir? Que estic enfonsat, que no tiro. No, no et diré això perquè queda molt lleig i no transmeto bones vibracions, que és el que interessa. Quan fas alguna cosa de cara al públic, transmetre energia, ganes, esforç. Que disfrutes el que fas. Jo ho disfruto, però ho transmeto de manera molt pausada. Sigui com sigui, avui, aquí, parlarem de que vaig sortir a TV3. El Tot es mou. Que em van venir a casa a fer un reportatge. I ho comentaré, us explicaré com va anar tot plegat i a més comentaré el vídeo, el reportatge en si mateix. Que és una cosa molt destacable. Abans, però, recordeu que estic a totes les xarxes socials, em busqueu i, bueno, gaudireu de tot el que faig, que són podcasts, dibuixos, vídeos, il·lustracions, faig una mica de tot, tot ho faig gratis. Que vols encara més cosa? Doncs passa per la xeta, passa a la xeta, busques Jacint Casamon, em trobaràs i et pots fer mesenes meu. I amb això què aconsegueixes? Doncs pagant una quantitat de res, em sembla que és 1,50 €, 2, una vergonya al mes, tindràs contingut exclusiu només per tu. I a més, també pots fer donatius puntuals, amb doncs, jo què sé, 5 euros, té, 5 euros, 10 euros, té, 10 euros, 15 euros, té, 15 euros. I, bueno, jo t'ho agrairé d'alguna manera, la que em demanis. Que no sigui carnal, vale? Però anem al que anàvem, resulta que em sembla que ja era mitjans finals de novembre, quan per xarxes socials rebo un missatge i resulta que em diu: hola, som TV3. I jo: hola, sou TV3? I en realitat m'escrivia l'Esther Bertran, la periodista, que em va dir que estava interessada en fer un reportatge sobre mi, que estava fent un seguit de reportatges sobre influencers, o sigui, gent que està a Instagram, que està a YouTube, que està a les xarxes socials, que tenen seguidors i demés, que creen contingut, i que estava interessada pel programa Tot es mou fer-me un reportatge a mi. Jo vaig pensar que s'havia equivocat, perquè jo no sóc ningú, però bueno, benvingut sigui, clar, m'ho va dir jo, endavant les atxes, quan vulguis em fas un reportatge. Em va dir que vindria a casa meva i em va citar per dintre de 3 setmanes, més o menys, 2-3 setmanes, i res, es van presentar a casa meva, ella, amb un càmera, molt simpàtics, tots dos, molt agradables, i res, vam estar una hora aquí a casa meu gravant. El problema va ser que jo, quan em van dir de venir a casa meva, vaig dir: una pregunta, que sortirà només la meva habitació, bueno, el meu despatx, la meva batcova, o com va això? Em va dir: sí, tu tranquil. Per si de cas, jo vaig fer una mica de neteja a fons de tota la casa, i sort que ho vaig fer, perquè només arribant diu: ens fiquem aquí al menjador i gravem? I jo: bueno, vale, doncs quin remei. És per això que apareix un menjador de casa meu, també apareix la meva tortuga, que està al menjador sempre, i tot l'altre, la mà que hi havia davant, per exemple. Ja us ho explicaré, fem una cosa, em fico el vídeo i el vaig comentant, vale? Ja veureu, serà divertit. 1, 2, 3... Però l'Esther Bertran segueix amb la mateixa... Vale, aquí veiem com donen pas al reportatge i ara veureu que apareix l'Esther Bertran, que és la noia que em va venir a entrevistar. Destaquen a mi que tinc molts followers i que m'agraden molt les tortugues ninja, que això sí que és veritat. O sigui que anem-hi. Aquí la careta de la secció, sortella, fem veure que és influencer. Ell ho intenta. I ja la tenim, bueno, això és l'escala de casa meu, del bloc de pisos on visc, i veieu que hi ha una mà aquí penjada. Resulta que no és casa meu, això. És casa d'un veí meu, però li es va fer gràcia i van voler-ho anar a gravar. Aquesta mà vermella queda a Halloween i es va quedar ja penjada. I, bueno, i aquí ja apareixo jo amb la meva tortuga, el Leonardo, tot i que ja veureu que l'Esther no para de dir-li que és en Donatello. Sex symbol. Sex symbol. Com m'he de definir, si no? Sex symbol. Ara mateix en 6 podcasts a l'hora. 6 podcasts, és veritat, ja ho sabeu. Mirant Jessica Fletcher, Magnum, les sèries, perquè vaig fer un reportatge feia poc, bueno, un vídeo per aquí al canal que parlava de sèries antigues i li va fer gràcia i per això m'ho va comentar. Jo no miro sèries actuals. Qui surt tot? Tortugues ninja. En Donatello, d'on l'has tret? Donatello no. Leonardo, és en Leonardo. El de color blau és en Leonardo. Aquí veieu coses del meu menjador. I veieu, allà al fons hi ha això.
Vinc a defensar una mica l'Oriol Mitjà perquè ningú el defensava en aquells moments. Jo ho entenc, que fins i tot tingui una aura... Aquí l'Oriol Mitjà, però bueno, a mi no em molesta. Que en realitat vaig gravar amb un mistall que no ha sortit aquí en el vídeo. Leonardo, vam riure molt, això s'ha de dir, eh? La veritat és que amb ella t'ho passes superbé. Els detectius aficionats que ja ha estat sonant. Té molta conya. No professional, que s'interessa per un cas i comença a fer recerca... I aquí parlo dels detectius, en vídeos anteriors el vau veure, que parlava dels detectius aficionats. I ella ho va voler destacar. Aquí anem a la meva batcova. Tenco la porta perquè em van dir, clar, no vindrem, i jo vaig deixar la porta oberta. Aquesta és la meva feina grossa principal, diguéssim, de casa. YouTube. I em vaig discutir amb la meva dona quan va voler comprar el rentaplats. Ah, aquí el tema del rentaplats. Tot això és cert, el que explico el rentaplats. Que és que cada vegada que sento la sintonia al col·laborat de TV3, m'entren unes ganes irrefrenables... Quan sento la música al col·laborat de TV3, m'entren ganes de rentaplats. Com si anessis a enamorar el que hi ha a l'altre. Aquest és el primer consell que em van donar quan vaig entrar a una televisió local, el d'enamora la càmera, com si el volguessis enamorar. Parla-li, com si fos un amic. Tira-li els trastos. I aquí la batcova. Aquesta broma li ha fet molta gràcia a molta gent, tot i que no se sent bé el de... És, això, tot, abans, tot això abans era deta, perquè és un zulo, és molt petit. I aquí la meva famosa entradeta que bé, passarà a la història de les entradetes als youtubers. I aquí ja acabo passant-li el testimoni, li deixo les ulleres i apanya't tu i acaba el reportatge com puguis. És que donava uns cops a la taula que flipes. Ho intenta. Gràcies, Esther. Moltes gràcies. Doncs... Això que heu vist, aquest reportatge d'uns pocs minuts, en realitat vam tardar una hora en fer-ho, val? O sigui que es van quedar moltes coses fora de l'edició, però he de dir que el treball d'edició, que el va fer la mateixa Esther, trobo que em va agradar moltíssim, vaig treure molt, l'he vist no sé quantes vegades. Aquí a la descripció us deixaré el link perquè aneu a TV3 a la carta, el pugueu veure tantes vegades com vulgueu. Penseu que si el mireu moltes vegades, TV3 ho veurà i dirà, què cony passa amb aquest nano? Que tothom va mirar la seva entrevista. Em donaran feina a TV3 i us trauré a pobres, perquè tindré calés de sobres. Faré una sèrie ambientada a Figueres i vosaltres sereu estrelles convidades. Què us sembla? Sigui com sigui, m'ho vaig passar molt bé. També em va servir perquè més gent em conegués. Vaig mirar les estadístiques dels meus vídeos, els meus posts i de més. I la veritat és que es va notar. Gent que entrava a la meva pàgina web que feia temps que no entrava tanta gent, o els meus vídeos van pujar de visites a cop i volta, gent em va començar a seguir per Twitter, per Instagram i de més, o sigui que només puc dir que estic molt agraït, perquè la veritat m'ho vaig passar molt bé, i de més, també he de dir una anècdota, això s'havia d'emetre a mitjans de desembre, però van sortir notícies d'última hora, i em van passar això el 7 de gener, just abans, bueno, després de vacances, sort que molta gent encara feia festa i ho van poder veure, però bueno. A més, missatges tota l'estona mentre feia el reportatge i gent passant-me captures a la pantalla de com sortia jo per TV3. Ja ho veieu, no sóc un influencer ni un youtuber, sóc un penjavídeos, però... Però bueno, que moltes gràcies per ser aquí, per mirar els meus vídeos i a poc anem fent coses. Un dia us explicaré totes les coses que he arribat a fer, que segurament no sabeu, i molta anècdota que hi ha pel mig que em sembla bastant interessant i que algun dia us explicaré. Mentre, recordeu, passeu per les meves xarxes socials, busqueu Jacint Casademont, i si no, passeu per l'aixeta i m'ajudareu econòmicament a seguir fent aquests vídeos amb aquesta càmera tan bona, amb aquest micro tan bo, i el que em falta és una il·luminació més xula. Però bueno, ja ho trobarem. Sí, com sí, gràcies per ser-hi. Porteu-vos bé i sobretot cuideu-vos.